L'equip de la Festa.cat va ser el responsable de la realització i edició del videoclip d'Ariana Bonet, Vull un món nou. L'artista va ser la guanyadora de la primera edició del concurs Teen Stars, produït per la discogràfica Música Global i el portal web Adolescents.cat. Un estel que em guiï pel camí de la raó. Vull persones que m'estimin sense promeses ni condicions. Vull nits de lluna plena, lluny dels sorolls i la contaminació. Vull platges i paisatges sense cendres ni formigons. Vull un món nou, vull un món nou, buit de perills i ple d'esperança. Vull un món nou, vull enderrocar fronteres, ser ciutadans d'un mateix món. Catedrals de pedra sense riquesa